Benvinguts i benvingudes a un altre vídeo. Anem a començar la pràctica d'avui i, com sempre, us col·loqueu ben còmodes en una cadira i comencem, com sempre fem, escoltant la nostra respiració, connectant amb la respiració del moment present, posant una mica d'atenció a aquesta funció tan i tan important per la salut mental, física i psíquica. I simplement me n'adono de com inspiro, me n'adono de com exhalo i vaig posant aquesta atenció cap al cos, cap a la respiració, i anireu notant com aquesta es va expressant d'una manera espontània, l'aneu acompanyant. Molt bé. Recordem els moviments que fèiem dels dits de les mans relacionats amb altres vídeos. Primer moviment, els fem en presència. Segon moviment, tercer moviment, quart moviment, tanqueu els punys, cinquè moviment i acabem. El repetim 2 cops més. Primer moviment, segon moviment, tercer moviment, quart moviment, cinquè moviment i tanco. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4 i 5. I ara jo els dic i vosaltres els feu. 1, 2, 3, 4 i 5. Inspirem profundament. Anem a buscar la concentració per aprendre uns moviments que després farem amb la música. Molt bonics i molt senzills alhora, que tenen a veure amb l'energia del cor, l'energia dels pulmons. Anem a buscar primer de tot connectar-nos amb aquesta zona, en posar des del moviment de les mans la intenció de la calidesa. Molt bé, ajuntem l'altra. I atenció, farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aprenem això. Comenceu amb la dreta vosaltres i jo amb l'esquerra. 1, 2, 3 cap al cel i 4, 5 i girareu el cap i 6 cap a l'altre costat i endavant 7 i 8. Ho reforcem. Terra, l'energia de la terra, la sento des del meu cor. L'energia del cel, la sento i la dirigeixo des del meu cor. L'energia cap als altres que tinc al meu costat, que m'acompanyen a la vida. I l'energia cap a tothom.
Ho dic en paraules. Terra, cel, qui m'acompanya i tothom. Terra, cel, els que m'acompanyen i conec, i tothom. Cel, terra, cel, qui m'acompanya i tothom. Els que tinc al costat i tothom. Terra, cel, costat i tothom. I això ho anirem repetint amb la música. Ho farem un parell de vegades seguides. Ens aturarem, posarem les mans al cor, descansarem amb aquest moviment de balanceig i després ho repetirem amb les dues mans alhora. 2 vegades a terra, 2 vegades al cel, posant presència, 2 vegades al costat i 2 vegades endavant. 2 parts de la música. Ho repetim primer sense música. Terra, terra, cel i cel, al meu costat i al meu costat, i endavant a la vida cap a tothom, i endavant a la vida cap a tothom. Terra, terra, la força. Cel, cel, el poder. Costat, costat, relació humana. I endavant, l'interès per la vida. I després amb els dos farem una petita pausa. Terra, força, la força, el poder. I el poder, les relacions humanes que tinc, la comunicació i l'interès per anar endavant amb el cor. I tot això ho repetim amb la música. Inspirem, ho visualitzem, terra, terra, recordem-ho, visualitzeu vosaltres. Cel, cel, costat, costat, davant, davant, amb la força i l'interès per tirar endavant. La força de la terra, el poder del cel, els que m'acompanyen, la relació humana, la meva comunicació amb la gent i la força i l'interès d'anar endavant. Amb la música, som-hi! Comencem. Terra. La força. El cel. El poder. Relació humana. I endavant, cap a tothom. Ho repetim. Terra. El cel. Poder. Relació humana. Amb els
els altres, l'interès d'anar endavant amb la força de la vida. I em quedo aquí centro, em preparo, dues mans alhora, dues vegades a terra i seguim. El cel. Costat. I endavant. Repetim. No dic res. I atenció ara. Campus, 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 campo per tot arreu. A la terra. Inspiro, m'aturo, inspiro, m'aturo. I em sento. Per acabar, respiració, mans a terra, presència, mans al cel, la relació des del meu cor amb els altres, i el cor endavant cap a la vida. Molt bé. Primera part de la pràctica. Clot d'aigua. Vosaltres també recordeu tenir el got d'aigua sempre preparat. I aquí acaba la primera part. Segona part al proper vídeo.